o benvinguts, potser una cançó idònia totalment per una cosa d'aquest tipus, no? Benvinguts aquí, a Sant Pere de Ribes, a l'Institut Can Puig, on tu ets mestre de música. Sí. Ensenyar música és donar la benvinguda a la gent, fer passar la gent cap al món de la música. Els nois i noies aquí, vaja, no sé si estan més o menys encantats d'això, en tot cas la meva feina és que ho estiguin, encantats amb la música, i convidar-los a passar al món de la música, a entrar. Vas néixer més o menys al 69, a la teva edat encara es pot dir. Més o menys al 69, l'1 de novembre. Has enregistrat a 50 discs diferents, més o menys. Has composat obres de música clàssica, de música per nens, has escrit llibres, has fet de tot. D'on te treus el temps? Aviam, jo sempre dic que el que faig és el mateix, jo em dedico a la música, el que passa és que li dono diferents formats. Quan estic treballant sobre Vivaldi, doncs puc escriure un article sobre Vivaldi, puc fer una classe a l'institut sobre Vivaldi, puc fer un conte sobre Vivaldi i si m'apures, doncs, monto un concert amb un guió sobre Vivaldi. Diguem que és amortitzar recursos, no? Escolta'm una cosa, com entres a la música? A ton pare? Sí, jo vinc de família de músics. Per això? Jo sempre explico que em vaig passar 20 anys de la meva vida sent el fill del Puertas. El Puertas, el meu pare, Francesc Puertas, ell era d'aquells músics d'abans. Ell tocava la trompeta, tocava la viola, tocava el violí, i els últims anys de la seva vida es va matricular al Conservatori de Barcelona a estudiar el flabiol, i els últims anys va tocar el flabiol, per tant era un multiinstrumentista d'aquests d'abans, que ell era capaç de tocar amb sardanes amb la Cobla Barcelona, i en acabat se n'anava cap al Liceu corrent amb la viola i tocava una òpera de Verdi. I en vam dir sudoku musical, Sidoku. Sido. Ens ho va publicar l'editorial Clivis de Barcelona, un llibre en català, va tenir un cert èxit i ella mateixa va dir fem-lo en castellà també, en van fer un en castellà, ella s'ho va endur a la Fira de Frankfurt de música i allà ho va vendre a l'editorial Schott, que és una editorial alemanya molt important a Europa en un tema de música. I aquesta gent en van vendre 10.000. I clar, ens vam quedar de pedra. Ostres. I ja ens van demanar un segon llibre. I en van vendre 10.000 més. I clar, aquí els números de vendes d'això no són aquests. Tampoc el nivell cultural és el mateix. Bueno, jo no sé. Jo sempre he pensat que la música allà hi juguen, amb la música, perquè no els hi és estranya. No vol dir que en sàpiguen molt més, vol dir que hi juguen. I en canvi aquí la música portem molts anys convertint-la en una cosa d'èlit i molt allunyada de la gent. I aleshores, clar, si tu fas un joc musical, sembla que sigui per experts, no? A mi el que m'agradaria és tornar a la música d'allà on surt, que és de la gent normal, de teva, meva i dels que no tenen formació musical, no? I bueno, i amb això dels sidokus, doncs sí, vam publicar un llibre després a Holanda, vam tenir ocasió de publicar-ne fins i tot en una revista al Japó durant un any. També t'has dedicat molt, això són llibres, bueno, has fet molta cosa de música, però això són llibres, a les coses infantils, perquè has fet Mozart. Però això amb espectacle, amb espectacle. Què més has fet? Bueno, vaig fer un llibre sobre Mozart, un sobre Stravinsky, aquest que tens a la mà és sobre Eduard Toldrà. Aquest és sobre Toldrà. I va sortir aquest llibre, que, vaja, jo n'estic molt content. Però a més, o sigui, són espectacles, això del que parlem. Sí. O sigui, una cosa és el llibre, però després això ho portes a la realitat. Jo ho he vist a l'Auditori Pau Casals. És que a mi m'agrada convertir això en música, és a dir, que realment que soni. I està bé escriure sobre música i llegir llibres sobre música. Fins i tot està bé escoltar música, però el que és millor de tot és fer música. Aleshores, quan tu pots convidar els nens i nenes a fer música, és que ni que sigui picar de mans o fer algun so del vent o el so de... Estan fent música i es viu d'una altra manera. Jo ho he pogut comprovar. Sí, a les teves carns. Sí. Bueno, doncs ja ho has vist, realment la gent s'hi apunta, no? Sí, o sigui, com comuniques amb els nanos, no? És increïble, no? No, està bé perquè es tracta de fer perdre aquesta por. Tothom t'ho diu, ai, jo si sabés cantar o jo canto molt malament, o... N'hem fet això del cantar d'una cosa absolutament individual i privada. La gent diu, jo canto a la dutxa. Tant de bo cantessis a la dutxa, ni a la dutxa no ens atrevim a cantar. I cantar s'ha de cantar. Jo crec que sí. Aquest llibre, el Notes de concert, justament és això, són notes dels concerts, quan vas a concert. Avui què toquen? Una de la Mot de Grignon. Aviam què expliquen d'aquest paio, no? Aquestes notes, jo m'he dedicat molt a escriure sobre autors catalans per diverses circumstàncies, a part de que m'agrada. Jo vaig estar 10 anys treballant a l'Orquestra Simfònica de Barcelona i aleshores sempre que hi havia una estrena o una interpretació d'algun autor català em demanaven a mi que
truqués amb el personatge en qüestió, si era viu, esclar, i pogués parlar amb ell una estona, no? Clar, he pogut parlar doncs, amb molts compositors catalans vius, actuals, i fer-ne aquestes notes. Clar, anys després la gent m'ha anat trucant. Escolta, no tens informació sobre allò del Salvador Brotons, del Joan Albert Amargós, de l'Albert Guinovart, del Taverna Bec, de tota aquesta gent? I dic, home, sí, que la tinc, aquesta informació. I jo l'he anat donant i l'he anat passant. Fins que al final he dit, escolta, posem-ho tot junt en un llibre i aquí està. I la informació és molt bona, perquè això no ho trobes. Perquè, parlant de Pau Casals, escolta'm una cosa, en el disc del Pessebre de Pau Casals, el que tocava Flabiol eres tu. Sí, això sóc jo. Això és, però com a molt bèstia. Mira, això va ser molt divertit. Jo treballava en aquell moment a l'Orquestra Simfònica de Barcelona, el director d'aquesta producció és Lawrence Foster. Em va preguntar, què vol dir això de Flabiol que surt aquí a la partitura? I jo li vaig dir, és una flauta catalana, demà li ensenyo. Li vaig portar, li vaig tocar. I l'home va quedar del so, no? Però meravellat. I això es pot tocar en flabiol? Dic, home, està pensat en flabiol, però sempre s'ha tocat en flautí. Perquè, clar, el Pau Casals i l'Enric Casals, que és el que ho va instrumentar, sabien que pel món no hi ha flabiolaires. I sempre s'havia tocat en flautí. I ell em va dir, doncs porta el flabiol i ho gravarem. Jo vaig anar a casa d'en Jordi León, el meu mestre, ho vam estar preparant, és una intervenció que dura 1 minut, i sí, ho vam gravar. I així ha quedat, i em fa il·lusió sortir allà als crèdits. Hosti, els crèdits. La gràcia està en que sempre que s'ha tocat des d'aquell dia aquí a Catalunya, hi ha hagut un flabiolaire dintre l'orquestra. Però ara me l'escoltaré diferent. Aquí és allò de trobar Wally. On està el solo de flabiol? Ara m'ho escoltaré diferent. Escolta, tu toques el flabiol, toca'ns alguna cosa, home. Veus? Quina cosa més preciosa, per això. Esclar, és que per estar al davant d'una cobla, clar, té que tenir so, això. Ha de sonar, has de competir amb trompetes, tenores i de tot. Imagina't. Et vaig veure per la televisió que havíeu fet amb la teva filla l'himne dels castellers de... Ah, sí, jo estic amb la colla jove de Sitges. Vale, i vaig veure un dia fent zapping, típic. I vam fer l'himne, vam fer la cançó dels 20 anys, ella va fer la lletra i jo vaig fer la música, i ho vam gravar amb gent de Ribes. No és la primera vegada que feu coses junts per això amb la teva filla? Bueno, saps què passa? Que els meus fills no sé d'on els hi ve, però són molt artistes. Home, jo crec que els hi ve d'algun lloc. Sí, entre el cantar i el dibuixar i l'escriure, és una cosa com molt... És artístic de dalt a baix, és genètic, per dir alguna cosa, no? I bueno, que duri, perquè ho veus que els agrada, que s'ho passen bé i que realment estan tranquils amb això, que en el fons és del que es tracta. Molt bé, David. Escolta, parlar amb tu de... T'estàs tocant a sobre, Això de tenir una guitarra penjant i... Sí, ho faig perquè és que, si no, què faig amb les mans? No, és així. I d'aquesta manera les tinc ocupades. Hi ha algun instrument que no toquis? Sí, bueno... Escolta, és que la guitarra la toques. Bueno, toco una mica la guitarra i altres coses vaig fer. Aquesta oportunitat és que, com que ets mestre d'aquí, de música, de Can Puig, tenim uns quants alumnes. Quin quartet? Això és un quartet de luxe. Vinga, va. Quan vulguis, David. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha una lluna que fa llum, els convidats